circumstàncies sanitàries d'enguany ens han condicionat la manera de fer aquesta assemblea, però penso que hem pogut fer arribar a tots els nostres mutualistes tota la informació perquè puguin avalar la gestió de la Junta Directiva i tenir constància de totes les xifres econòmiques de l'any 2019. Això ha permès que avui hagin participat 95 mutualistes en el dia d'avui i s'han aprovat tots els punts de l'ordre del dia per àmplia majoria. O sigui que estem molt contents i dono moltes gràcies a tots els mutualistes que han participat.